Sí que és veritat que és una tasca on hi ha que ser resolutiu, perquè hi ha molts cops que l'emergència no es pot resoldre al carrer, l'hem de resoldre a l'hospital. Llavors no podem demorar l'assistència al carrer. I sí que hi ha que prendre la decisió en segons de carregar el pacient i traslladar a l'hospital, que és on rebrà el tractament definitiu, no? Bueno, n'anem. Rebut metge infermera. La jornada que urgències es distribueix, pots estar al SUM o pots estar a l'helicòpter, o pots estar de metge regulador agafant les trucades telefòniques que entren a l'UCIS. Com a metge de SUM, que és la meva tasca d'avui, estàs a una consulta ràpida i si hi ha una sortida de SUM regulada pel metge, tens aquí a darrere, puges a l'ambulància i marxes a fer l'avís o l'emergència que calgui. Bueno, anem a un pacient inconscient que sembla que recupera consciència. És via pública? No, és domicili. Domicili, sí. Perfecte. No vaig a dir-te que no m'estressa, no? Perquè tothom tenim aquest nivell d'adrenalina una mica pujat quan anem a fer una sortida. Canvia molt d'estar a l'hospital, que és un entorn controlat, arribar a un altre tipus d'entorn que no sabem el que anem a encontrar-nos. Però realment els pacients que maneguem a l'extrahospitalària són pacients que poden ser complicats o greus o no tan greus. Llavors és una mica esperar, arribar a veure què hi ha i prendre la decisió en el moment. És veritat que la població, tal com va envellint, va canviant un poc la patologia traumàtica per la patologia mèdica, no? Però sí que és veritat que justament aquí a Andorra és un país on hi ha molt d'esport, tipus d'esquí, de bicicleta, llavors el pacient traumàtic, encara que els accidents de tràfic no siguin tan freqüents, el pacient traumàtic sí que és un pacient bastant freqüent per a nosaltres. Tractem una mica d'humanitzar l'assistència sanitària d'emergències. Llavors, no anem a dir-li a un pacient no sabem el que tens, simplement anem a dir, bueno, estem fent proves, et valorarem, anirem dient-te cada cosa que veiem, ara mateix estàs parlant amb nosaltres, estàs conscient, relaxa't, deixa't fer i qualsevol dubte que tingués ens comentes. Llavors, molts cops resoldre els dubtes que té el pacient ja ajuda a tranquil·litzar-lo una mica. Quan algun pacient et pregunta, no?, què serà d'ell o què passarà, que moltes vegades no tens la resposta correcta, simplement has de dir vaig a fer el possible per tu i per salvar-te l'extremitat o per salvar la teva vida, però no sé què passarà ara mateix, perquè realment el que tens no és lleu i hem de veure com evoluciona. I és una de les coses que és difícil d'explicar als pacients, sobretot quan en aquesta situació d'estrès ells et demanen i volen saber.